itineraris sempre posem el nostre focus d'atenció al patrimoni urbà, als grans monuments, i de vegades oblidem el patrimoni que també tenim al nostre camp, al Delta. I aquest itinerari és molt interessant per això mateix, per descobrir la història del nostre passat agrari i a través de, sobretot, la toponímia, aquells noms que encara ens remeten al paisatge i a com va evolucionar aquest delta, aquesta marina, per després afectar directament i positivament el creixement i desenvolupament de Viladecans. Comencem sortint del centre de la ciutat, on fem un resumet de la història de Viladecans i ja després ens endinsem cap a la marina, cap a un delta que, si bé abans no existia, poquet a poquet el vam anar conquerint a través de diferents tipus de conreus i que, per exemple, hem vist els pous artesians, pous que van donar tota una varietat de vegetals, d'arbres fruiters, de carxofes aquí a la marina. Depenent si ens trobem a la marina propera, a la marina fondal, és molt diferent. La marina fondal era un lloc ple d'aiguamolls i sense cap dubte va canviar tot el seu paisatge. Passem, per exemple, per les tanques, el resultat d'un procés que va començar al segle XIV i que va fer que tot el paisatge del delta canviés i passés de ser un camp obert a estar tancat, delimitat. També hem passat per davant del Mas de l'Antena, un mas construït al 1936 per construir una emissora de l'Associació de Catalunya, una emissora de ràdio, però que finalment mai va arribar a esdevenir una emissora de ràdio. Fins a arribar aquí on ens trobem ara, les basses de Can Dimoni, un espai natural ideal per passar al matí i on ara mateix, com podeu veure, esteu gaudint.